Què? Que no ens ajudeu per anar guardant les llegendes? Oh, però no hem vingut pas per això nosaltres. Però què esteu fent? Vull recollir les llegendes catalanes per tenir la fila. Sí, ja em direu on poso les dels Pirineus. Potser que les posi en aquella fila que parlen totes de muntanyes. Ai, vigila, que entre elles hi ha totes les que parlen de les encantades. Les encantades? Sí, les dones d'aigua, però les hem deixades totes en aquesta pila d'aquí. Carai, sí que som gent de tenir gana aquesta dona. Oh, però de què parles tu ara? A veure, No entenc res. em sembla que no estem aquí ben bé pel mateix, eh? No. No, a mi ja m'ho sembla perquè aquí ningú ajuda. Vinga a mirar-s'ho i ningú carrega, és que ja se sap. Però, a veure, és que jo no entenc res. Però tot això que esteu fent per aquí, tot això us ho ha demanat la senyora? La senyora? Coi, la senyora ens ha demanat que vinguéssim aquí i li presentéssim alguns plats. O què penseu? Té gana la dona. Caram, sí que n'ha de tenir de gana. Així m'agrada que estigueu tots aquí. Sí, senyora, sí. I veig que heu portat reforços. No ben bé, perquè és que ells aquí no venien per... Sí, senyora. Pensa que tota aquesta gent que hi ha aquí, tota aquesta gentada d'aquí, els de davant, els de darrere, tots hem vingut per vostè. Vinga, va, a veure si ara resulta que haurem de... Calla, que no veus que la senyora quan vol té molt mal geni? Què parleu? Què dieu de mi? Res, només comentàvem que quan la senyora vol... Quan la senyora vol, res, perquè jo no tinc cap intenció de fer-li la... Que no té cap intenció de causar-li molèstia, que estem tots aquí per servir-la. Sí, de fet just ara estàvem pensant que bons que serien uns rovellons amb una mica de... Oh, que contenta que em feu. Tinc moltes ganes de saber què m'oferiu.
Que no s'ha fet aquí. Ho ha deixat tot, està ple, que no ha menjat res. Quin desperdici de cor. Jo estat res, us haig de dir que la senyora de Tous es veu que només li agraden els cervellets de canari. La resta ho deixa tot, no vol res més. Sí, es veu que només li agrada això i el moll de l'os dels vents negres. És veritat. És una dona ben rara. Clar, ja em direu, tot això. Sí, des de que vam anar cap a Miralles que no surto gaire de casa. Sols he vingut per anar a portar el paquet per la senyora que la meva mare m'ha manat. Ui, doncs ara mateix acaba de marxar, perseguint a tots els seus servents. Mira que n'és d'exigent, que si cervellets de canari, que si molt de l'os dels vents negres, només vol aquesta dona. Però dona, espera-la fins que torni. No vull esperar massa. No tinc ganes d'estar gaire estona per aquí. Però què et passa, Blanca? Què són aquestes llàgrimes que m'ensenyes? No t'escauen, vine, digue'm, què hi ha? De debò que encara no ha arribat la notícia al poble? Ui, doncs jo no en sé pas res. I bo que potser que elles en saben alguna cosa. Nenes, que en sabeu res de la Blanca d'allà als masos de la Fou? Ai, deixa'ns, no et sentim, que estem posant ordre també aquí dins. És important? Xxt! No cridis, dona! I doncs què, si no m'expliques i no pares de plorar? Ai, mira, fa uns mesos, un diumenge, quan anàvem cap a missa, com tantes altres vegades, amb els pares, al peu del torrent on es creuen els camins, ens vam trobar amb la gent del mas veí. Com sempre, ens vam saludar i vam fer junts el camí. L'única novetat era que aquell dia els veïns venien acompanyats del seu fill. Ah, aquell jove que va estar lluitant amb el senyor de Tous. Jo no el coneixia perquè havia estat fora. Ara és un home en plenitud de facultats. Saps què vull dir, no? De poques paraules, però cortès i respectuós. Mai havia vist un home com aquell. Des d'aquell moment canvià la meva vida. No sabia què em passava. De cop i volta, el cant dels ocells ja no m'alegrava. Mirava i no veia el cel blau. Sols pensava, sense saber per què, en aquell jove d'ulls clars. Esperava el diumenge que tant tardava d'arribar. Era l'únic dia que em llevava sense recança i amb ganes de sortir de casa meva. Sabia que en el lloc on es creuaven els camins hi seria ell amb la seva família i podríem fer el camí plegats. Encara que poc parlàvem, Home, esclar, no cal parlar gaire. Hi ha coses que les diuen millor els ulls que no pas les paraules. Doncs me'n vaig ben enamorar. Els pares van començar a adonar-se que entre nosaltres sorgia alguna cosa més enllà de les mirades. I d'un dia per l'altre, sense saber massa per què, vam marxar del mas i ens vam plantar a Miralles. Oi? I doncs jo bé que em pensava que havíeu marxat a celebrar casori. Què? Com dius? No em diguis això, que ja no hi soc tota, no veig la llum. Tinc la tristesa al cor. Si pensava que amb el temps encara podria jugar a favor meu, que els pares potser s'ho repensarien. No, però què m'han fet? Què ens demanaves? Què volies? Sí, què deies de la Fou? No res, no res. Si havíeu vist a la Blanca dels masos d'allà al torrent de la Fou. Oi, es veu que els hi han trencat el cor aquells dos Mossos. Jo pots ben dir, ha marxat esperitada. Per on? Per aquí? Doncs, escolta, no s'han trobat perquè Déu no ha volgut, Què dius? Coita, sem en dues ànimes en pena. Què? Com anem? No és pas,
Des que el pare els va dir que havia comprat els masos de la Fou i l'havia incorporat a les seves terres, que no se l'ha vist per aquí. De fet, diuen que mor de tristesa prop d'on ara vivia la noia. Ai, és un misteri. Faci fred, calor, pluja, es veu que estava dret nit i dia al lloc on es trobaven cada diumenge amb la Blanca. Jo he sentit dir que el seu esperit es fa present cada nit allà on es trobava amb la seva estimada, vestit de soldat, tot palplantat. Doncs si és cert que és mort, a veure qui s'atreveix a passejar per aquell indret de nit, ni que fos acompanyat, Ja sabeu com n'hi diuen del torrent, oi? Ah, no. El torrent cavaller. Un poble no necessita que ningú li digui qui són els seus herois. Jo us haig de dir que em vull imaginar que un dia la Blanca apareixerà per aquí i es creuarà amb el cavaller i compartiran un gran ball d'amor. Has sentit moltes llegendes, tu? Ai. Això ja està. No toqueu, ja està. Ei, nois, no tindríeu alguna cosa de menjar? Si us plau, doneu-me alguna cosa de menjar. La gran senyora de tots, tota sola s'ensorrà, la supèrbia i orgull cap avall l'arrossegà. Es creia omnipotent amb els cabals que tingué, malgastant-los dia a dia amb menjars els consumia. S'arruïna i els tous va dispersar, els capricis i disbauxes els van enfonsar. De cop era una vella errant que va captant pels masos buscant un tros de pa. La gran senyora de tots, tota sola s'ensorrà, la supèrbia i orgull cap avall l'arrossegà. Es creia omnipotent amb els cabals que tingué, malgastant-los dia a dia amb menjars els consumia. Traginant misèries pel fangar, en un mas li donaren nous i un crostó de pa. Famolent ell exclamà, si hagués sabut tan bones vostres nous amb pa. La gran senyora de tots, tota sola s'ensorrà, la supèrbia i orgull cap avall l'arrossegà. Es creia omnipotent amb els cabals que tingué, malgastant-los dia a dia amb menjars els consumia. Avui encara seria per a tots els meus vassalls, avui encara seria la gran senyora de tous. Avui encara seria per a tots els meus vassalls, avui encara seria la gran senyora de tots. La gran senyora de tots, tota sola s'ensorrà, la supèrbia i orgull cap avall l'arrossegà. Es creia omnipotent amb els cabals que tingué, malgastant-los dia a dia amb menjars els consumia. Si hagués sabut com era de bo el pa amb nous, avui encara seria la senyora de Tous. Què, nois? Què us sembla si m'ajudeu a recollir llegendes? És que les heu escampat totes i hi ha una pila de feina. Ei, però vigileu, que ha costat molt de tenir-les totes aquí. Ordre, sisplau. Què et penses, que desapareixeran així com així? Aquest món tan fantàstic és impossible que es vegi d'aquesta manera. Per fi les trobo totes. Porto anys cercant-les. Perdona, qui ets tu? No n'heu de fer res. Passava per aquí i m'ha semblat que estàveu recollint. Sí,
recollint les llegendes de per aquí. D'aquí, del poble. Sí, i de les terres catalanes. Mira, allà tenim la de Sant Jordi, la de les Quatre Barres, la del Comte Arnau. Però de tous, que en teniu de tous. Sí, estan totes aquí classificades. Hi ha la de la senyora de Tous, la de Sant Fores, la de la Bossa de Bou, la del Torrent Cavaller, la del Panna... Què? La teniu aquí? A veure, què pretens i qui ets? Sí, digue'ns qui ets, que encara no ens ho has dit, tu, això. Sortiu d'aquí ara mateix. Tot això és més meu que vostre. D'on surt aquesta bravura? Fins ara hem anat per les bones, però si no ens dius qui ets, què vols i què hi fas aquí, no tindrem més remei que fer-te fora a pedrades. Això mateix. D'acord. Soc en Josep. Molt bé, Josep. Això ens ha donat tota la informació que necessitàvem. Ens prens per babaus o què? Molt bé. Soc del poble, però fa temps que no estic per aquí. Em dic Josep Claramunt i Verdier. Claramunt i Verdier? Però tu de quina casa ets? De totes i de cap. Josep Claramunt i Verdier? Ai, que em sembla que tu ets dels meus. Josep Claramunt i Verdier. Josep Claramunt i Verdier. Quin no te n'ha vingut ara al cap? És que em penso que ja ho tinc, Josep Claramunt i... Mireu, Josep Claramunt i Verdier. El nom li vingué de la seva mare, que era filla de França. Quan es feia anomenar, ella sempre deia «Je ne suis pas de France, je suis de Panna». És el Panna! És el Panna! És el Panna! És el Panna! La teníeu vosaltres! Vigila, compte! Mare meva, socors, què fem? Calma't, Panna! Aquesta és la teva llegenda. La vols? Fa anys que la cerco. Dóna-me-la! L'he de destruir. No li donis, que la tallarà amb 1000 bocins. Fins fer-la desaparèixer. Estic cansat que seguiu parlant de mi. Ara que ja sabeu qui sóc, teniu dues opcions. Donar-me el llibre o acabar com cadascuna de les meves víctimes. Doncs què vols, la teva llegenda? Aquí la tens, Panna. S'ha acabat. Esborraré el meu passat. Panna, de debò et penses que així s'acabarà la teva llegenda? Les llegendes tenen molta més força que les paraules escrites que tu puguis estripar. Des de fa anys ens cobreixen. És història popular i això no ho podràs trencar. Llegendes del poble català
des de fa anys ens cobreixen. Cultura de fons, història popular, Catalunya nostra vesteixen. Protagonistes que ens han fet vibrar, successos i fets que comparteixen. Aquest llegat que ens han fet arribar fins a capital que avui les mereixen. Pobles, castells i muntanyes, advertiments, passatges i costums, fades i bruixes, donzelles, miracles i misteris que esdevenen fum. Les llegendes del poble català des de fa anys ens cobreixen. Cultura de fons, història popular, Catalunya nostra vesteixen. Sigui imaginari, mitològic, vertader, l'origen, la narració oral o escrita, any rere any reviu al carrer, marcant el calendari aquesta cita. Pobles, castells i muntanyes, advertiments, passatges i costums, fades i bruixes, donzelles, miracles i misteris que esdevenen fum.